hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Gran cap de setmana per als sèniors del Centre d'Esports Tortosa, que ha sumat 4 punts en els dos partits disputats de la fase de permanència a la segona catalana, tot i tenir algunes baixes. Este fet ha permès als tortosins situar-se co-líders invictes amb 7 punts. El Centre d'Esports Tortosa va superar el Gavà B 34-25 en la quarta jornada de la fase de lluita per la salvació. L'encontre va començar igualat, amb bons atacs dels tortosins i algunes bones defenses, però amb algunes errades en sortides al contracop. Al descans, se va arribar en 19-16. La segona meitat se va iniciar amb una bona defensa i una bona actuació de la porteria dels ebrencs, que va fer que, a poc, s'anessin distanciant al marcador. El Centre d'Esports Tortosa va superar la defensa mixta plantejada pel Gavà i va acabar notant-se el triomf. L'equip va comptar en alguns juvenils que van ajudar a firmar el triomf. D'altra banda, este cap de setmana, el Centre d'Esports Tortosa també va guanyar el Garbí B Palafrugell per 32-27 en un maig que es va ajornar al seu moment, corresponent a la primera jornada de la fase de permanència. Alejandro Castro, entrenador del Centre d'Esports Tortosa, valorava este cap de setmana tan positiu. Ha sido un partido contra un rival que era un rival directo. El partido en los primeros minutos ha sido igualado, pero poquito a poco desde la defensa hemos conseguido aumentar la diferencia entre, a un gol, dos goles, y al descanso hemos llegado con 3 goles de diferencia. En la segunda parte hemos salido aún más intenso, la defensa da un pasito adelante y no hemos conseguido ir hasta 7-8 goles, y a partir de ahí el partido ha sido mucho más cómodo, hemos manejado bien el tempo. La verdad es que los chicos se han esforzado un montón, porque después de 2 partidos en un mismo fin de semana, que no es fácil de pasar, pues han estado hasta el final intenso y no hemos llevado una victoria que yo creo que es merecida. Ha habido momentos de buen juego, otros no, como era normal del cansancio, pero muy contento. La setmana vinent, a la pista del Sant Boi, se decidirà qui acaba primer esta primera volta.